Conten els historiadors que el primer Borbó que ens va governar, el senyor Felip V, era un personatge peculiar. En el temps lliure que li quedava després de cremar ciutats valencianes o abolir els nostres furs, el rei Felip V demostrava una personalitat problemàtica. Per exemple, s'ha documentat que el primer Borbó es pensava que era una granota, i com a granota que era, es passava gran part del seu temps passejant-se pel palau, botant i raucant, és a dir, fent corra-corra. Més de 300 anys després, un altre Borbó, Joan Carles I, no tenia estos problemes. No es pensava que era una granota. Tenia un problema molt pitjor. Es pensava que era intocable. I com que es pensava que era intocable i que podia fer el que volguera sense que ningú li demanara comptes, va fer el que va fer. Només aquesta sensació d'impunitat s'explica que el monarca participara presumptament en negocis foscos amb dictadures fonamentalistes, tal com investiga ara mateix la Fiscalia Suïssa. Només per aquesta sensació d'impunitat s'explica que el monarca cobrara presumptament comissions il·legals pel seu paper en aquests negocis. I només per aquesta sensació d'impunitat s'explica que el monarca tinguera presumptament tota una autèntica xarxa en paradisos fiscals per amagar aquests diners i defraudar a Hisenda. Gràcies a aquesta sensació d'impunitat, el rei Joan Carles va introduir presumptament centenars de milers d'euros en bé per a finançar les seues escapades, les seues despeses, els seus capritxos i els de la seva família. Gràcies a aquesta sensació d'impunitat, el rei va fer tot això en els pitjors moments de la pitjor crisi econòmica i social. Mentre el seu poble es quedava sense treball, mentre es baixaven els salaris, mentre es congelaven les pensions, mentre es retallava en sanitat o en educació, mentre tiraven a la gent de les seues cases, mentre els nostres joves havien d'anar-se'n per a treballar del que fora. Si el rei va fer tot això gràcies a la sensació d'impunitat, en Compromís el tenim molt clar. Cal acabar amb aquesta sensació d'impunitat. Cal acabar amb la impunitat. La cronologia de l'actuació del rei ens mostra el nivell d'indecència al que es va arribar. El 29 de gener de 2010, el Consell de Ministres aprovava una reforma de pensions que retardava l'edat de jubilació. Tres dies després, el 2 de febrer, el cap de l'Estat retirava 250.000 euros de Suïssa provenents de pisos presumptes comissions il·legals d'Aràbia Saudí. El 12 de maig de 2010, Zapatero anunciava en el Congrés que congelava les pensions i baixava el sou a mestres, metgesses, personal públic, de totes les condicions. Mentrestant, entre abril i juny d'aquest mateix any, el cap de l'Estat retirava 500.000 euros dels comptes a Suïssa. Va arribar Nadal i el cap de l'Estat ens va adreçar el seu tradicional discurs. Ens deia que tenemos que cumplir con nuestros compromisos presupuestarios y en materia de déficit. Ens parlava de que nada que valga la pena se consigue sin renuncias y sin entrega. Clar, no estava parlant de si mateixa, estava parlant de la gent. Perquè ell feia només una setmana, el dia 16 de desembre, havia retirat 303.000 euros d'aquest compte de Suïssa. Tocava comprar els regals de Nadal. Senyories, tot això no és casualitat. El problema no és només el comportament d'una persona. No és mala sort. Això és el resultat de dècades de mirar cap a un altre costat per part dels poders públics, però també d'una bona part dels mitjans de comunicació. Afortunadament, ara mateix, aquestes investigacions periodístiques i la pròpia investigació de la Fiscalia Suïssa és la que ens permet conèixer detalls del que feia el nostre cap d'Estat mentre exigia al poble sacrificis i renúncies. Això és el que sabem. Jo els demano que es pregunten què és tot el que no sabem. Senyories, defense esta iniciativa que compta amb tres punts molt senzills. El primer punt, en el que proposem que les Corts manifesten el seu suport a una comissió àmplia d'investigació al si del Congrés sobre la trama vinculada a la Casa Reial, a les influències polítiques, diplomàtiques i comercials en l'Aràbia Saudita. I diran, per què cal manifestar el suport? Pues miren, perquè en una democràcia com la nostra, que alguns diuen que és avançada, la mesa del Congrés ha vetat de manera reiterada totes les propostes de comissions d'investigació sobre aquesta qüestió. Ja no és només que n'hi hagi grups que vulguin votar en contra de la creació d'aquesta comissió d'investigació, una cosa totalment legítima. El que és que ni tan sols deixen que aquesta comissió es puga debatre en el ple i que la ciutadania conega el posicionament dels seus representants. Novament, aquesta sensació d'impunitat de què es parlava. Novament, l'intocable. El segon punt fa referència als diners. Si en la crisi del 2010 el rei es dedicava a transitar amb diners del seu compte en Suïssa, un altre rei ha aprofitat
una altra crisi per a confirmar el que diuen les investigacions periodístiques i judicials. En un comunicat escrit, el rei actual ens va informar que mentre estaven confinats que apareixia com a beneficiari de comptes en paradisos fiscals. La seva resposta, renunciar a l'herència, algo que no permet el Codi Civil fins que no mor l'amo, dices comptes. La resposta que proposem és una altra. En lloc de buscar apartar-se del rei emèrit, el rei actual i la resta de poders de l'Estat haurien de treballar conjuntament, implicar-se a fons per a repatriar la gran fortuna reial que pot haver en paradisos fiscals i que tributen a Hisenda, i que es destinen aquests recursos a educació, a sanitat i a polítiques socials. Finalment, proposem fer arribar el nostre acord al Congrés, al Govern d'Espanya i a la Casa de Sa Majestat del Rei. Senyories, no defense esta iniciativa com a republicà convençut, que ho soc. Defense esta iniciativa com a demòcrata, com a representant d'una ciutadania que mereix saber la veritat i que mereix ser tractada com a ciutadans i no com a súbdits. I demana el seu vot favorable per una senzilla raó. No cal ser republicà per a creure en la decència, només cal ser decent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.